començarem a caminar per la finca de la Coma, anirem fins a la font de Son Verí, d'allà mos enfilarem de cap a la Mola de Pastorits i després baixarem per trobar el camí de la Coma d'Escairats i, una altra vegada, de cap a la Coma. Bueno, tu paro porque esto... Avui hem decidit pujar a la Mola de Pastorits. Els temps no pinta massa bé, però ja veurem. De lo que era la font de Son Verí. Hi havia una bòveda preciosa i ha desaparegut. Per mi era Birba. Perquè duia un capell, d'aquests grossos. S'ha enamorat de mi. S'ha enamorat. Apasta, duia un capell. Bueno, tu paro perquè esto...
hem arribat a dalt del cim. Hem trobat un bolet que és xalepista nuda. És comestible però pot produir malestar intestinal. Baixem per una coma per anar a trobar un pas. Està completament emboirat. Tenim sol per al fons, mireu quin nigús. Ja tornem a veure Vall de Mossa. Fotografiant el que aquí és. Cap al poble a prendre cafè.